Hola, sóc Josep Pons, el director musical del Gran Teatre del Liceu, i des del teatre us proposem l'escolta d'aquesta ària Nessun Dorma de l'òpera Turandot, perquè és un cant d'esperança. El protagonista, de qui encara no coneixem el nom, aquest és l'enigma, diu que estiguem alerta, que ningú dormi, que esperem a l'alba on vencerem. Obtindrem el que desitgem. Penso que aquesta és una bona imatge per il·lustrar aquest moment que estem vivint i per veure'n la sortida estan amatents en aquesta nit des de les finestres. Sento decepcionar-vos, però la dificultat no ha estat per mi, ni molt menys. El gran treball l'ha fet Igor Cortadellas, el director d'aquest vídeo, que és ell qui ha hagut de posar en comú la 150ena de vídeos rebuts per músics i cantants amb velocitats diferents, perquè cada telèfon té una velocitat d'enregistrament diferent, i fer-ho quadrar, fer-ho encaixar en aquest preciós vídeo. O sigui, ha estat ell el que ha fet la gran feinada, no descansant, aquest sí realment ha fet un Nessun Dorma, però obligat. Sento decepcionar-vos, però és ell el que es mereix, ell, els músics i els cantants, que es mereixen l'aplaudiment.